I aquest camí cap a on vulguis inclou les cases de moltíssimes celebritats, perquè és el moment de Ramoneda d'estar per casa per conèixer com són les cases de persones molt i molt famoses. Avui anem a la casa de Justin Bieber. Ui, m'agafo fort, no? Bueno, ja ho veureu. A veure, en Justin Bieber ja és tot un home, Quim? Sí, home, sí, ja té bigoti. I 26 anys, i s'ha casat, i s'acaba de comprar una casa. Ja és propietari, què et sembla? Noi, és que les coses li van bé, eh? Sí, el que passa és que per madurar encara li falta una estona. Ell és un altre famós que ha tingut problemes immobiliaris. Mireu, el 2014, ja fa temps, es va comprar una casa i tenia un problema que era el de poca privacitat. I clar, per una estrella com ell, és important, no? I sabeu per què tenia... cases amb finestrals, ben obertes, amb acres i acres de terreny. Llum natural. Sí. Llum natural. Llum natural, doncs mira què passa, que tens els fotògrafs tot el dia fent fotos. Bé, bàsicament, el problema està en que la casa era tota de vidre. Veus? Vale? De fet, veient fotos, era una casa bastant estranya, per no dir lletja. O sigui, més que una casa era un hivernacle. Sí, de fet, era una estructura rodona de vidre amb algunes parts metàl·liques. De fet, la gent passava per davant i es pensava que era un concessionari. Ja t'ho dic ara. Una altra cosa també us diré. Una casa de vidre ha d'anar molt malament per penjar quadres a la paret. Fatal. Com ho fas, amb Blu-Tack o què? Sí, o anar trencant vidres. Que queda una mica lleig per darrere. Veus el Blu-Tack allà aixafat amb el quadre, no s'hi pas, eh? I el darrere del quadre, també. Així que va marxar. I ara mateix els trobem a casa confinats amb la seva dona, amb la Hailey Baldwin, que s'han casat fa poquet. Baldwin és dels Baldwin, no? Sí, senyor. Viuen a casa del Justin encara perquè s'han comprat la casa però encara no hi han anat. Ai. Estan amb la mudança. Sí, senyor. Estan fent reformes. Un cap de setmana, ho deuen fer un cap de setmana. Sí, ja trucaran els amics. Segur. He estat veient stories que han pujat i segurament, nois, és la casa més desendreçada de totes les que hem parlat en aquesta secció. Què dius? De veritat us ho dic, però Aquest desendreçadíssima, O sigui, net, però desendreçat. I hauria d'anar a viure a la seva mare i son pare i renyar-lo. Exacte. Perquè endreci. Sí, perquè de fet el que em fa gràcia és que aquesta casa és una combinació de coses de gent molt rica i seriosa amb coses de xaval adolescent. És a dir, hi ha mobles molt cars, i skates i ninos tombats pel mig. Saps què vull dir-te? És com si els pares haguessin marxat a fer un creuer i el nen s'hagués quedat sol a casa. És un garbuix, sí. Sí, per exemple, un exemple. Si baixes les escales i té un celler amb vins molt cars, però també hi té un futbolín i una màquina de granissats. Ai, mira. Oh, com m'agrada això. Sí, clar, però jo ja me'l veig agafant un vi de 20.000 euros i posant granissat a dintre mentre fa un futbolín. Clar, un tinto de verano, no? Amb granissat. A veure, que digue-li que no, tu, el Justin Bieber. Té un menjador molt gran, amb 6 sofàs i molts sillons, però molts sillons que dius, Justin, si estàs tu amb la teva dona sols, què necessites tants sofàs? Per si venen els amics a veure el béisbol, home. A la Super Bowl. També us he dit que la parelleta s'ha comprat una casa nova. I aquí li han comprat a la Madonna. Ah, sí? Era de la Madonna, aquesta? Sí, senyor, i els hi ha venut pel triple del que li va costar ella, Tia llesta, també. Aquesta sí que en sap. És un terreny de 4.000 metres i 530 metres d'habitatge. A veure què té, pista de tennis, piscina, 8 habitacions i 14 lavabos. Ja veieu que la ràtio lavabo-habitació... Seguim igual, no? Bueno, més lavabos que habitacions. Sí. Però és que l'excessiu d'aquesta casa no és aquesta ràtio de lavabo-habitació. L'excessiu és que té 7 llars de foc. Ah, coi, què dius ara? Us haig de dir una cosa. No juntes, suposo, no? Perquè seria de tontos. No, home, no. No tenen calefacció. A veure, el que passa és que no sé, jo crec que és un lloc que no cal calefacció, perquè aquesta casa està a Beverly Hills, on la temperatura mitjana anual és de 26 graus. O sigui, com a molt la fa servir un cop l'any. Sí, exacte. Ai, vull refresca una mica. Sí, en fi, a veure, però què sabem nosaltres d'arquitectura? Nosaltres no sabem res, Ah, no, res. Què sabem? Nosaltres no sabem de res, per això fem ràdio. Clar, en fi, espero que endreci una mica més la casa, perquè amb tanta llar de foc encara tindrem algun ensurt. Avui a Ramoneda d'estar per casa, la casa de Justin Bieber. És un plaer cada dia amb en Jordi Ramoneda descobrir les cases de les celebritats. Gràcies, Jordi. A tu, Quim Morales. La primera hora, amb Quim Morales. De 6 a 11 del matí, a RAC 105.